ho haguéssim fet, però que a part ho hem de fer de forma obligatòria, perquè ens obliga la conselleria, a prendre aquests 3 tipus de mesures. D'acord? Abans de res, vols dir que un parell, que aquestes són òbvies, però vos les he de dir, no podeu assistir al centre, ara estic parlant dels vostres fills i filles, o sigui, a qualque alumne, no se pot assistir al centre si una persona té símptomes o està en quarantena. D'acord? Heu de mirar-vos la temperatura diària, d'acord? I si durant la jornada escolar apareixen símptomes, tenim un protocol que ens marca la Conselleria de Sanitat. No és un protocol que tingui el CIDE, és un protocol que ens marca la Conselleria de Sanitat i el CIDE adapta on hi ha unes aules d'aïllament, hem establert unes aules d'aïllament, un responsable Covid en el centre, que tota vegada se detectés, si fos escàs d'un contagi, actuaríem d'acord amb les autoritats sanitàries amb un protocol d'actuació. I, finalment, el distanciament físic. Hem d'evitar les aglomeracions. Això és molt important perquè som una escola. Nosaltres, en principi, som una etapa que som grans, però dona igual. Al final, tenim tendència a tornar a la vida anterior i ens hem de marcar, jo som el primer que va, ostres, no, que estem en aquesta situació, no ens hem de posar junts, hem de respectar les distàncies, com sabeu, i, de fet, bé, abans de preparar la reunió, això que descanses una miqueta i llegeixes el diari, com heu vist, s'estan plantejant encara prendre mesures més serioses per al tema de les aglomeracions. Per tant, hem de fer un superesforç i heu de transmetre als vostres fills i filles que feien aquest esforç. Molt bé. Hem d'emprar les escales i evitar escensors. I aquí n'hi ha una que és molt important, que són la mobilitat i les rutes segures. Nosaltres som els grans de l'escola i hem de donar exemple. Al nostre edifici hi ha unes fletxes que ens indiquen el moviment. I heu de transmetre als vostres fills i filles que han de seguir les fletxes, tot i que per seguir la fletxa suposi un embòs. D'acord? Per simple, però no ho és. És a dir, som una escola de 2.200 alumnes i totes les fletxes estan posades en un sentit. Potser aquella fletxa està per allà perquè poden passar els alumnes de quart de primari per l'altre costat. I nosaltres, els grans, hem de donar un exemple. D'acord? A vegades pot parecer una tonteria, però és que és així. Hem de respectar molt les distàncies. I hem de sempre, com ens diuen les autoritats sanitàries, el sistema de la distància d'1,5 metres. La distància d'1,5 metres. D'acord? Molt bé. I, finalment, les mesures d'higiene, com vos he dit, revisar la temperatura. Aquí ve la primera novetat de l'escenari B. Sempre hem d'anar amb mascareta. En qualsevol moment s'ha d'anar amb mascareta. Això és la gran diferència que hi ha entre l'escenari A i l'escenari B, a part de la semipresencialitat que després us explicarem. Tot el temps hem d'anar amb la mascareta, inclús dins classe, i l'ideal seria que duguéssiu, tot i que les classes tindran gel hidroalcohòlic i mocadors d'un sol ús, és important que dugueu un kit d'higiene bàsica. Mascaretes de recanvi. Penseu que hi ha dos grans tipus de mascaretes. Les mascaretes quirúrgiques, que són aquestes típiques que venen en packs, que aquestes duren 4 hores, com sabeu. Després hi ha les mascaretes FP2, que duren molt més, i després hi ha les mascaretes que duen un filtre. Si duen mascaretes quirúrgiques, per favor, recordeu-los que són 4 hores. D'acord? Evidentment, és molt difícil i tampoc és la nostra funció d'anar a fer de policies. Al final ens hem de creure la situació, que és una situació, com sabeu, prou greu, i hem de fer un verdader esforç de pedagogia. D'acord? Aquí ve la finalitat nostra. És una finalitat de pedagogia. Hem d'intentar que el virus penetri el menys possible dins l'escola. Una molt important. Tema de les aigües. Nosaltres no podem beure aigua dels abeuradors. Això és importantíssim. A l'hora que passis per el pati, hi ha alumnes que beuen aigua. És evident, estan tot el dia pensant, tot el dia xerrant i necessitant beure molta aigua. Duix aigua de casa, per favor, o si no, compreu-la en el bar. Però no se poden emprar, per normativa, els abeuradors d'aigua. D'acord? Els abeuradors d'aigua són font de contagi i és el primer que ens han clausurat. D'acord? I he tornat a remarcar el tema de la mascareta, que és molt important, que s'ha de dur tot el temps. Aquí, a la presentació vos he penjat, si encara vos voleu informar més, a una primera presentació que havia fet, havia detallat cada apartat d'aquí, però al final crec que no té sentit.
Teniu aquí tota aquesta informació, la podeu mirar. Teniu un vídeo de la doctora, a l'escola tenim una doctora, en Lourdes Hulbe, que ha fet un vídeo que està penjat a la pàgina web. Molt interessant, mirarem de projectar-lo el primer dia de classe, superinteressant, i amb una sèrie de minuts sintetitza molt clarament la realitat del coronavirus. A més, està molt bé perquè el vídeo, la sort que tenim és que la nostra doctora, a part de ser doctora, és professora i és superdidàctic. És superdidàctic i no és el típic vídeo molt complicat de seguir amb una gran quantitat de tecnicismes. És molt didàctic i vos aconsello que si el podeu mirar i fer mirar els vostres fills i filles, superbé. Bé, primera part de la xerrada l'hem feta, anem a la part, diguéssim, d'organització, la part pedagògica. Correcte? Durant l'estiu, des del dia 1 de juliol, nosaltres hem hagut de fer un pla de contingència. Què és un pla de contingència? Un pla de contingència vol dir que la conselleria ens diu com voleu adequar l'escola si se dona un escenari A de nova normalitat, que no és normal, però una nova normalitat, escenari B de semipresencialitat o un escenari C de confinament. D'acord? Primera cosa que vos he de dir és que aquests escenaris no són estancs. És a dir, començarem per un escenari B. En principi, a data d'avui. Si les classes fossin d'aquí mitja hora, començaríem per un escenari B. No vos puc garantir que se començàs per un escenari C. I tant de bo se començàs per un escenari A. Correcte. Jo vos dic com se comença a data d'avui. També vos he de transmetre que aquests escenaris se poden anar canviant. És a dir, pot ser que un grup d'IEA, per exemple, escenari C, perquè hi ha un contagi positiu, els rastrejadors ens diguin com ha d'actuar aquell grup i, en canvi, un altre grup estigui en l'escenari B. Correcte. Jo vos estic fent, he pensat la presentació com d'una forma molt didàctica, d'una forma molt senzilla. D'acord? Tot això ens genera una sèrie de problemàtiques. Una sèrie de problemàtiques d'organització, perquè, com sabeu, CFP són uns estudis molt pràctics. No és com batxiller, que estan, batxillerment, tampoc és que vulgui sintetitzar, però batxiller estan moltíssimes hores seguts, tot i que hi ha assignatures que tenen taller. Aquí no, aquí tenim taller i tenim teoria. I són igual d'importants la teoria i el taller, no sé si una és més important que l'altra, i al final ens hem d'anar movent i tal. Per tant, si no vos dic res de nou, començarem per l'escenari B. L'escenari B és un escenari de semipresencialitat. Correcte. Molt bé. Si a un moment donat tornàssim a l'escenari A, voldria dir que tornem a una vida més o menys normal i seria classe tots els dies de 8 a fins que acabeu, d'acord? I els que fan grau superior, l'horari normal. Si seguim amb l'escenari B, que és el que ara detallaré més, és el que ara vos explico. I si anem a un escenari C, és un escenari sense presencialitat, el que vàrem viure a partir de març. Ara bé, més explicat, més detallat, i clar, ara ja sabem a què jugar, per març ningú preveia que anava a passar el que anava a passar. Ara ja ho veiem, els professors de secundari ens han format intensament aquest estiu en Llestit i en Google Classroom i ens han anat formant i estem en unes condicions molt millors per donar classe que les que teníem l'any passat, tot i que vam fer tot el que vam poder, com sabeu. En tot cas, el nostre pla de contingència té marcat que el 50% de les sessions, com a mínim, se faran per videoconferència. És a dir, un mòdul que té 8 hores, com a mínim 4, en un cas d'escenari C, seran, diguéssim, professor fent classe. I la resta, cada departament organitzarà els seus mòduls com consideri que ha d'organitzar. Tipus taller online, tipus pràctiques online, com hi consideri. Però com a mínim tenim marcat que un 50% de les classes seran d'aquesta forma. D'acord? Molt bé. Perdoneu que m'ha dit abans que va entrant gent i com que vaig projectant la pantalla, a vegades m'he d'aturar. Molt bé. Com vos deia, els criteris sanitaris han d'estar per damunt dels criteris pedagògics. Correcte, això m'ho remarca sempre la conselleria. Vos dic perquè a vegades, jo som professor, evidentment, no som doctor, i a vegades dic, ostres, això no acaba de ser el seu. Ho sé perfectament, però al final el que ens diu la normativa és adequar els criteris pedagògics en els criteris sanitaris. Molt bé. I com ho organitzarem? Amb una semipresencialitat. Farem cada grup, és a dir, primer dia IEA,
segon d'IA, primer de DAM, segon de DAM. Cada grup se dividirà en dos subgrups, subgrup A i subgrup B. Quin serà el criteri de subdividir els grups? Alfabètic. Per tant, així molt ràpidament ja podeu veure més o manco a quin subgrup estireu assignats. Més o manco, CM fins a CM, subgrup A, i a partir de CM, subgrup B. De totes maneres, si vols dir que així no seria massa seriós. Quan hàgim rebut totes les incorporacions, perquè en principi els vostres fills i filles l'any que ve faran segon, però pot ser que tinguin incorporacions de fora. D'acord? Per tant, quan haguem tancat els grups, jo vos enviaré una circular, que això serà un període de dies abans de classe, una circular via Gestip, i vos diré, els alumnes de primer dia, el subgrup A va des de Bosch fins a Montserrat, per exemple, m'estic inventant, i el subgrup B va des de Muñoz fins a Zulueta, m'estic inventant, d'acord? I serà d'aquesta manera que estirà assignat, correcte? D'aquesta forma, vosaltres sabeu quin subgrup esteu assignats. Un grup començarà i farà dilluns, dimecres i divendres, i l'altre dimarts i dijous, i cada setmana s'alternaran. És a dir, ara el subgrup A comença dilluns, dimecres i divendres, i el subgrup B aquesta setmana fa dimarts i dijous, i la setmana següent s'alternen. També és vera que penseu que jo vos estic xerrant com si estiguéssim xerrant d'una cosa molt simple, i sí que els formatius no són simples. Aquí tenim FP bàsica, tenim instal·lacions elèctriques automàtiques, tenim grau mitjà de gestió administrativa, SMX i grau superior de DAM. A vegades pot ser que puntualment se fes en funció d'un taller una setmana. Ara estic pensant, per exemple, d'informàtica, que han de muntar una xarxa i han de muntar un ordenador i tal. I és complicat per el tema de desinfecció i tal, perquè una de les coses que vos incidirà a la gerència és que una de les grans inversions que ha hagut de fer el CID d'enguany és la neteja. Han de fer un munt de desinfeccions, han hagut de contractar un munt de personal de neteja i moltes vegades això condiciona determinats aspectes, però és el que vos deia, criteris sanitaris per damunt de criteris pedagògics, d'acord? Però bé, la norma serà aquesta. La norma serà dilluns, dimecres i divendres un grup, dimarts i dijous, i van rotant, d'acord? I el primer dia de classe començaran tots. Primer començarà el grup A. Jo la circular que vos enviaré quan vos assigni el grup, vos diré com funciona, però bé, es pot fer. El primer grup, de 9 a 11, més o manco, això ja ho que vos acabaré de determinar, però posen més o manco de 9 a 11, grup A, després una hora el temps que mos diguin per desinfectar la classe i després grup B. Aquest primer dia serà de presentació de les assignatures i després, el dia següent, ja començarà el grup que li toca i així anem rotant i anem alternant les setmanes, d'acord? Primer dia de classe vos farà arribar un calendari i quan veieu el calendari, en principi, jo crec que queda senzill. Queda bo d'entendre. De totes maneres, estem aquí per ajudar-vos. Tots tenim assumit que serà un any complicat i que hem de treure el millor de nosaltres, tant vosaltres com nosaltres. Molt bé. La part grossa de l'explicació ja està. Ja vos l'he feta. Ara vos dic un parell de dubtes que vos poden sorgir en base a les preguntes que m'heu fetes i vos diré quines certeses tenim i quines incògnites tenim encara. D'acord? Quines incògnites tenim? Tenim la incògnita de CFCT. Com serà CFCT l'any que ve? I no ho sabem, encara. La conselleria, per març, comença CFCT, d'acord? Mos dirà com s'ha de fer. Enguany, per exemple, els companys que enguany han acabat, que han fet segon, han hagut de fer un projecte. No han pogut anar a fer CFCT directament a empreses. Penseu que les empreses, vosaltres feu feina, què està passant? Doncs ens estem adaptant a la situació, i és complicat. Què seria l'ideal? L'ideal seria que poguéssim fer les pràctiques de FCT. Correcte, l'ideal seria que se pogués fer la FCT. Però podria ser que en un moment donat se fes de forma telemàtica i s'hagués de presentar un projecte com han fet els companys de segon. Podria passar, no ho vull enganar. Això ho haurem de veure sobre la marxa i ens haurem d'adequar a la normativa de la conselleria, que per altra part no tenim altra opció, ha de ser així. I després tenim el tema del dual, que és un poc més complicat. Aquí hem de fer molta feina perquè el dual va per cas individual. D'acord? Penseu que una de les coses que s'ha caracteritzat el període de confinament és per la paraula ERTE, que surt cada 5 minuts per als diaris. Cada alumne
cada alumne té una situació a l'empresa diferent. Hi ha alumnes que estan en ERTE, hi ha alumnes que encara no han pogut recuperar de CERTE i hi ha alumnes que ja estan fent feina. I inclús hi ha alumnes que no han arribat a caure en un ERTE. Per tant, cada alumne estarà en una situació. I per això no vos preocupeu, no donarem l'esquena, ni la conselleria dona l'esquena a ningú. És a dir, una persona que estigui en ERTE podrà titular. Correcte, podrà titular, però pot ser que a aquesta persona li haguem de fer una part més presencial. Correcte, però això en Xavier Sastre, que aprofit per saludar els tutors de segon que estan en nosaltres, que són Anèlia Ortiz de FP Bàsica 2, Grau Mitjà de Gestió Nafani Omar, Grau Mitjà d'Instal·lacions Elèctriques i Automàtiques en Llorenç Colom, Grau Mitjà d'Informàtica en Magdalena Riu de Baix i Grau Superior de DAM en Xavier Sastre. En Xavier Sastre organitzarà aquesta estada a l'empresa, aquesta feina que fan, perquè ja vos dic, serà un currículum diferent per cada alumne i una bona feinada tenim d'organització perquè ja vos dic que hi haurà alumnes que estiran un munt d'hores a l'empresa, n'hi haurà que estiran menys i n'hi haurà que no hi estiran. Per tant, no vos preocupeu, ho tenim controlat i dins el que se pot estan fent una feinada i intentarem donar resposta a tots els escenaris possibles. A vegades me demana, l'any que ve hi ha dual? Claro que hi ha dual. Que hi ha un dual normal? No. I què hi ha normal l'any que ve? És complicat, per això vos dic, cada situació és cada cas i donarem respostes individuals. També nosaltres aquí en el CIDE som una potència en BICAP. Jo sé que Nafani a vegades se posa vermell quan ho dic, però perquè no som campions mundial, perquè no ho poden ser, però quan no quedam segons, quedam primers i quan no mos donem una espècie perquè ha anat malament la cosa. Fem una feinada en BICAP i Nafani que capitaneja aquest grup i fem una feinada. Enguany s'ha fet d'una forma virtual i ha anat beníssim i com no hem guanyat premi perquè li fiquem aquesta pressió a Nafani, però intentarem seguir participant, intentarem seguir fent feina amb aquest programa perquè és un programa que creiem molt, és un programa que defensa la feina cooperativa, és un programa que dignifica l'escola cooperativa i per nosaltres és una senyal d'identitat. Igual que és una senyal d'identitat és el programa Erasmus. Nosaltres, una de les coses que jo me faria ganes i que en Sotem m'agradaria és tenir un programa Erasmus propi. Nosaltres ara tenim un programa Erasmus que anem en consorci amb la conselleria, com si fos el nostre germà gran. Ell mos tutela i nosaltres anem amb ells. Jo en Sotem, és una aposta que tinc, m'agradaria tenir un programa propi, és a dir, un centre com el CIDE, que estan tan especialitzats en BCP i que tenim tant d'alumnes, crec que hem de tirar per aquí. Ara mateix, l'any que ve, farem en la conselleria. I ara mateix la conselleria té aturat el programa Erasmus fins a gener de l'any 2021. D'acord? Com anirà? No vos puc dir. L'únic que vos puc dir és que està aturat fins al 2021. D'acord? Si podem, hi prendrem part. Bé, si podrem, farem l'impossible per prendre-hi part, perquè pensàvem que la que el Centre Internacional d'Educació ha d'apostar per la internacionalitat de nostres estudis. I cap en 3 diapositives, que totes són dedites, de vos he subratllades aquí, i només hi ha una cosa nova del que he dit, que és la darrera frase, que és superimportant. Els alumnes entraran a les 8 des de matí. És superimportant que vengueu a les 8 des de matí. No molt abans, per què? Perquè abans han entrat els de batxillerat i a les 8:10 se tancarà la porta. Per tant, vos demanem que si un dia, sempre el CIDE, una de les coses que jo m'enorgulleix i que estic molt content, és la proximitat que tenim alumnes i professors i tal, i en pares, i vos demanem informació, i enguany vos demanem encara més. Si un dia sabeu que heu d'arribar tard, aviseu, per favor. Per què? Perquè és que un any normal, obrin la porta i ja està. Però és que enguany potser aquella porta està tancada perquè hi ha un grup d'infantil fent una cosa. M'explic. Per favor, us demanem molta informació i igual que una de les prioritats que tenim és que se posi informació. I el mateix en el grup de DAM. El grup de DAM entrarà a les 3. I una de les coses que ens hem de marcar molt és que quan entrem no ens podem anar al pati. Jo som el primer que sempre sol començar a les 8 i arriba a les 8 menys 10 a la classe en el cafetet i vaig xerrar amb els alumnes de fora. Això ens hem d'anar oblidant i jo és primer. És a dir, els professors s'iran a la classe, han d'obrir i els alumnes han d'anar al seu lloc.
hem de fer els grups el més estables possibles. D'acord? L'estructura dels patis serà la mateixa. Tindreu el pati les 10-50 i una de les coses que més agrada als alumnes és la de jugar en pilota. No se pot fer enguany. D'acord? Per normativa sanitària. Correcte. Les tutories seran de forma virtual sempre que se pugui. No vol dir que no se pugui fer una tutoria presencial, però una de les coses per les quals se fa aquests grups A i B, com podeu entendre, és perquè no se poden assegurar moltes vegades el metre i mig si estiguessin tots dins l'aula. Tot i que les aules, quan fas una regla de test, acaben en metres, el paper, com sabeu, ho aguanta tot. Després, quan vas, te trobes que els ordenadors han d'estar disposats d'una mateixa manera, el taller està disposat d'una manera, els alots i al·lotes d'informàtica tenen la seva estació de treball i és complicat. D'acord? Una de les coses que vos vull dir, mentre estiguem fent classe, les classes no se repeteixen, Que estigui un grup a casa i un grup a l'escola no vol dir que la classe sigui dues vegades. Les classes, mentre se van fent, se faran online. Correcte? El grup que estigui presencial a casa, presencial a l'escola, està rebent la classe de forma presencial i el grup que està a casa seva està seguint la classe per Google Meet, com vosaltres ara. D'acord? Això és totalment perfecte, no? Hi haurà qualque dia que fallarà. Hi ha imprevistos. Jo l'altre dia estava fent una xerrada i estan fent obres aquí i vaig sentir una grua. Hi haurà qualque errada. Els professors són conscients i faran el possible per si hem de repetir qualque cosa i tal. Però la idea és que les classes se faran cada dia la classe que toqui. D'acord? Sabem que no podran anar a la mateixa velocitat que sempre, però la intenció és aquesta. D'acord? Per favor, també, si no teniu compte de Gestip, jo estic molt content perquè ha anat molt bé, però si no en teniu, per favor, feu-vos compte de Gestip. D'acord? I si teniu qualque dubte, envieu un correu aquí. Per què? Perquè si com al final del curs passat van començar a ensenyar Gestip d'una forma molt tímida, ara anem a tope i l'any que ve ja no vos puc comentar. És a dir, vos haurem de fer arribar un munt d'informació. Els vostres fills s'han de familiaritzar molt bé amb Google Classroom, que no hi ha problema perquè són grans, i vosaltres vos heu de familiaritzar molt amb el Gestip. D'acord? Per jo, i això és la darrera diapositiva, i donaré estona de paraula a la gerent, a Malén, són tres. Primer, situació sanitària. Primer, situació sanitària per davant de pedagogia. Això per jo és la primera. La segona, mantenir-vos informats. Heu de rebre més informació i la idea és enviar-vos més circulars que estigueu... que vos sobri la informació sempre. Si vos ha de llegir, millor que sobri que no que falti. D'acord? I la darrera, la formació. Vos hem de formar en Gestip, vos hem de seguir formant en Google Classroom i vos hem de mantenir informats i vosaltres mos heu de mantenir informats a nosaltres. Si anem tots a la una, crec que podrem donar el millor de nosaltres i fer que aquest curs sigui el més normal possible si és que té alguna de normal, malauradament. I poca cosa més. Jo ara m'atur, dono la paraula a la gerent, ella vos farà una xerrada d'una sèrie de temes econòmics i després, mitjançant el xat, farem estona de paraula per si qualcú té qualque dubte. Si teniu qualque dubte, tampoc importa que... És a dir, si la podeu fer ara o si un moment donat me podeu escriure un correu, com vos he comentat, també ho podem fer. D'acord? I doncs, moltes gràcies. Jo des de projectar la pantalla i dono estona de paraula a la gerent de la cooperativa, Ana Malén. Moltes gràcies a tots. Bones tardes. Aprofito per presentar-me. Som la nova gerent, Ana Malén, com ha dit Antoni, i jo el que us vull presentar és una sèrie de temes econòmics, en concret els serveis que enguany, com a novedat, vos demanarem que subscriveu mediant un qüestionari que trobareu al Gestip i segurament ja serà la setmana que ve que vos farem arribar la notificació que ja està penjat i ara us explicaré en què consisteix aquests serveis. Que vosaltres tindreu que subscriure o no mediant aquest qüestionari. En primer lloc, us volia parlar de lo que és l'assegurança escolar. Nosaltres, com ha dit Antoni, tenim una doctora en plantilla i aquesta doctora ha estat tota la jornada lectiva i dona servei als alumnes en cas de necessitat, ja sigui en casos lleus o malalties més greus, i sempre està allà per donar una mà. I ara, més que mai, se fa necessari tenir aquesta persona en plantilla, ja que la conselleria no dona cap recurs
per a tenir personal sanitari al centre i ara és una necessitat que bé, degut a les circumstàncies, se necessita més que mai, no? No sé si heu sentit per premsa que els sindicats reclamen que tots els centres educatius tinguin en plantilla qualcun infermer, qualcuna doctora, i nosaltres som afortunats de poder dir que ja la tenim i que la volem mantenir i gràcies a l'aportació que faríeu a través de l'assegurança escolar i en benefici dels vostres fills podrem oferir aquest servei. A part de la doctora, també dins l'assegurança escolar tindríem assistència sanitària privada en cas de necessitat de tenir que traslladar a l'alumne que hagi pogut tenir un accident o no es trobi bé i tingui la necessitat d'assistència hospitalària a una clínica privada, que aquest any és la Policlínica Miramar. L'any passat era en la Juaneda, però enguany l'assegurança no és la canviada i aquest servei l'oferirà la Policlínica Miramar. Bé, només dir-vos això, que això és un valor afegit per als vostres fills, es poder tenir aquesta persona en plantilla i que actualment aquest servei, el 99% de les famílies el té subscrit i esperam mantenir aquest percentatge per poder seguir mantenint aquest servei mèdic que afortunadament poden donar-los bé. El segon servei que es volia comentar era la quota de material. M'he oblidat de dir els preus de l'assegurança. L'assegurança són 26,45 euros una quota anual, que se cobriria el mes de setembre i ja està, i cobriria tot l'any. Ara sí, passa a la quota de material. La quota de material també és una quota anual, són 20 euros anual, i dins aquesta quota inclouria aquest material que s'utilitza a classe, material col·lectiu, les fotocòpies que li donem, l'agenda i altres tipus de material que puguin anar necessitant durant el curs. I per últim, l'altre servei que també us demanarem que subscrigueu en aquest qüestionari de gestió que vos passarem és l'aportació per millores. Jo supos que ho coneixeu. Ara vos explicaré per què utilitzem aquest dobbers, però primer vos explicaré que enguany hem reduït aquesta aportació i si l'any passat eren 16 euros que demanàvem al mes, enguany en demanarem 14. Més que res l'hem ajustada perquè coneixem la situació de moltes famílies i esperam amb aquesta baixada que les famílies segueixin subscrivint-les perquè realment aquesta aportació és molt necessari per seguir donant el mateix servei de qualitat que estan donant als vostres fills. I ara passo a detallar què és el que fem amb aquesta aportació i dir-vos que som un col·legi concertat, que hi ha molts de col·legis concertats que demanen quotes molt superiors a les que nosaltres demanem. La nostra és molt ajustada i que la conselleria ens dona una part per cobrir aquest tipus de despeses, però que realment per servei que estan donant actualment el CIDE és insuficient. I per això nosaltres vos demanem la col·laboració amb aquesta quota mensual, que ja us he dit que són 14 euros en el mes. I què fem amb aquesta quota? En primer lloc, dotar les aules amb material que necessitin, sobretot amb projectors, amb pissarres, en carros d'equips informàtics que fan servir els alumnes durant la jornada escolar, les pròpies aules d'informàtica que estan dotats d'equips informàtics. Això cada any intentem que renovador, comprant més equips i llevant els que ja no funcionen i tot això. Després també, aunque sigui una tonteria, però el que és aire condicionat o la calefacció que pugui haver a les aules, podem tenir aquest servei per aquesta aportació de millores.
Després també vos volen dir que substituint les baixes des del primer dia, la conselleria comença a substituir-les a partir dels 15 dies. Nosaltres intentem en pràcticament tots els casos fer-ho des del primer dia. Amb aquesta quota de millores també posam orientadors i auxiliars de conversa en aquelles etapes que la conselleria no té cobertes. Fem una millora de les nostres instal·lacions deportives, patis, el teatre. I després també tenim 3 persones actualment en plantilla que ajuden a les persones amb mobilitat reduïda, quan la conselleria només ens dona una persona per a aquest tipus de persones que tenen aquestes necessitats. I com vos ha dit Antoni, enguany també, i degut a les circumstàncies, aquesta aportació també la faran servir per tot el tema que ens envolta a hores d'ara, que és el Covid, ja que haurem d'incrementar tant el servei de neteja com les partides sanitàries o de despesa sanitària, que ara us comentaré. Però el que volia dir és que aquesta despesa també, en principi, suposo que haureu sentit per premsa, que la conselleria ens dona una partida o ens farà arribar una partida per fer front a aquesta despesa, i ja vos dic ara que és totalment insuficient per la quantitat de despesa que haurem de desenvolupar nosaltres arrel d'aquest tema. Per començar, us vull xerrar del tema de la neteja, com ha dit Antoni. Cada vegada que hi ha un canvi de classe, cada vegada que la necessitat de neteja dels banys, de que tot estigui totalment desinfectat, no s'ha duit a passar de tenir una persona durant el dia que feia aquest tipus de neteja a tenir-ne 5 en plantilla durant tota la jornada lectiva, perquè cada vegada que hi hagi un canvi de classe hauran de desinfectar l'aula on se troben i per el canvi de grup. Haurem de comprar una quantitat increïble de gel hidroalcohòlico, perquè en teoria els nens, no sé si dir-li nens, però s'hauran de rentar les mans de mínim de 5 vegades a 8 vegades al dia. Mascaretes, per si un cas tenen qualsevol problema amb les que ja us demanem que duguin de casa, nosaltres poder-ne tenir de reposició en cas que sigui necessari. I una sèrie de despeses que va tot lligat amb aquest tema del Covid. Hem incrementat, jo no sé si hi ha molt de vol dels vostres fills que quedin al menjador, però hem habilitat una zona en el pati cobert per augmentar la capacitat del menjador i així poder cobrir totes les persones que queden al menjador amb els aforaments que ara estan permesos. Penseu, com ha dit Antoni, dins el menjador també ja han de mantenir aquesta distància de seguretat de 1,5 metres per dinar, i això no s'ha duit a tenir que quasi duplicar el que és el menjador actual. I això també conlleva que aquest menjador haguem tingut que incrementar el personal en 5 persones més per poder donar aquest servei en el pati cobert que abans no existia. I l'únic que vos demana és la vostra col·laboració. Durant les pròximes setmanes sortirà aquest qüestionari. En el que vos sigui possible, digueu que sí a tots aquests serveis, perquè ara per ara és molt important per nosaltres que els alumnes també participin i de lo que és la vida en el CIDE, i això és el que ens trobam i ens ajuda de tots. Potser hi podrem fer front i seguir donant el valor afegit i el servei que estan donant ara de qualitat. I res més, i moltes gràcies. Sí, només comentar que si hi ha qualsevol alta o baixa de qualsevol tipus de servei, que vulgueu fer qualsevol pregunta, consulta al respecte, ho podeu fer a l'email facturació@cide.es.
I, Toni, crec que això era tot el que... Ah, bueno, espera. Sí, una coseta. Jo no sé si heu vist, a la pàgina web teniu l'oportunitat, si en cas de necessitat, de comprar Chromebooks o dispositius per a lo millor ajudar-vos amb aquesta semipresencialitat, en el cas de no disposar d'un dispositiu a casa, o en cas de confinament, poder seguir les classes des de casa. Només dir-vos que l'escola posa a disposició vostra a la venda els mateixos dispositius que fan servir per als alumnes que hi ha actualment a l'ESO i a primari, i els que tenen ells mateixos en el carro de Chromebooks. És que ara jo el que no sé si potser cicles formatius i sobretot el que és informàtica supos que utilitzen un altre tipus d'equip, però bueno, que sapigueu que teniu això a la vostra disposició, que n'hi ha de dos tipus, en dos preus distintos, i que ja trobareu tota la informació, i a través del carrito que tenim disposat a la pàgina web podreu fer la compra. I si teniu qualsevol consulta, també a facturació@cide.es podran contestar sense cap problema. I ara sí, moltes gràcies a tots i esperam la vostra col·laboració. Moltes gràcies, Malen. I res, si teniu qualsevol dubte, ja voleu escriure aquí per el xat o, com vos he comentat de Malen, qualsevol dubte de tema econòmic, facturació@cide.es, qualsevol dubte de gestip, gestip@cide.es, i qualsevol dubte de part pedagògica, antoni.bosch@cide.es. Qualcú té qualque cosa que vulgui demanar, així, ara mateix? Supos que molta informació i bueno, res, qualsevol cosa, ja sabeu que estem a la vostra disposició, que intentarem fer les coses el millor possible i vos demanem ajuda, paciència i que entre tots ho surarem i aquest curs intentarem adaptar molt el més normal a aquesta situació tan estranya que ens ha tocat viure. Donem-vos un altre cop les gràcies per la vostra assistència, moltes gràcies a Malen i moltes gràcies a l'equip de tutors de segon de cicles formatius. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Bon inici de curs. En breu vos enviarem informació per Gestip. Gràcies. Gràcies. Adeu. Adeu. Ai.